Aquest cap de setmana, Festa Modernista a Barcelona, on hi haurà tallers, activitats, música, podreu menjar... És una passejada increïble. I a més aquest any està dedicat a la soprana Conxita Badia i a la compositora, pianista i escriptora Maria Lluïsa Ponsa. I de cinema, la Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona. És una proposta dissident, feminista, amb una recuperació de múltiples històries del cinema realitzat per dones. I de teatre, aneu al Texas a veure Craning. És una nova obra de la Marta Butxaca, interpretada per Biel Duran i Anna Moliner, on ens explica una comèdia romàntica realment encantadora. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i, sobretot, a disfrutar!